Acompanyeu-nos en aquesta visita al casc antic de Bagà i la seva ruta per la via del Nicolau. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Tot sortint de Sant Corneli, on hem visitat el Museu de les Mines de Cercs, continuem per la C16 en direcció nord. Ens aturem a Guardiola de Berguedà, amb la idea de pernoctar-hi, però l'aparcament no ens fa gaire el pes, massa a prop de la carretera, i decidim continuar fins a Bagà. Al final estem a Bagà. Ens ha costat una mica trobar el casc antic, però és bastant interessant. Hi ha una plaça porxada, ara la gravo de davant, que la veieu. Bon dia, somiatruites! Avui hem dormit a Bagà, en un pàrquing que tenen, no és que sigui per autocaravanes, però té places força grans. I ara, quan s'acabin de despertar tots, anirem a fer una excursió, si no canvien els plans. Però mentrestant, m'acosto al poble i us l'ensenyo, perquè ahir ja era força tard i les gravacions no sé si valen molt la pena. Vinga, fins ara! A primera hora del matí, quan tothom encara dorm, és el millor moment per passejar pels carrerons del casc antic. Aquí darrere meu hi ha el Palau dels Pinós i també l'Oficina d'Informació i Turisme, que obre a partir de les 10 als festius. Avui obre de 10 a 2. Llavors, pel que veig, sí que hi ha un nucli medieval i encara que hi hagi bastant reconstrucció, s'ha fet en pedra i s'ha mantingut una miqueta aquest esperit de poble antic. Val la pena, és molt maco.
I ara me'n vaig a veure la plaça Porxada, que ahir hi havia poca llum. A veure si puc fer alguna toma que es vegi millor. El nucli antic de Bagà va créixer a l'empara del Palau dels Pinós i el seu casc antic encara conserva l'antiga estructura urbana medieval tal i com va ser dissenyada al segle XIII i esperem que no canviï. Ara estem al carrer principal, és on hi ha la majoria de comerços del poble. Hi trobareu de tot. La portalada gòtica de l'església de Sant Esteve és un dels millors exemples de l'art gòtic a la comarca. L'església es va construir uns segles més tard que el nucli antic i els seus murs feien de muralla. El seu interior va patir dues grans destruccions, al 1753 per un gran incendi i durant la Guerra Civil, al 1936, quan es va destruir l'altar major, l'orgue i altres elements. Des de la porta de l'església trobem les indicacions de la via Nicolau, que està per allà baix. Després en farem una part de la via. Estem fent un tram de la via del Nicolau. Això anteriorment era la via per on es transportava, imagino que el carbó, des de Sant Joan de l'Avellanet fins a Guardiola de Berguedà. És molt, molt xula. La petita via fèrria s'utilitzava per portar troncs des dels boscos de Gisclareny fins a Guardiola de Berguedà i no carbó, al llarg dels 6 quilòmetres que separen un punt de l'altre. A Bagà estem quasi a la meitat de la ruta i és una molt bona opció si no esteu avesats a caminar gaire, com és el meu cas. La majoria del trajecte transcorre per un bosc d'alts pins i travessem un parell de túnels, passem per diverses passarel·les, inclús un pont penjant. No, no estàs caminant, no estàs caminant. Agafa't fort. Consell, no travesseu mai un pont penjant amb en Xavier darrere. Vols parar? No estic fent res. No està fent res. No.
Doncs hem arribat a l'ermita de Sant Joan de l'Avellanet. Molt xulo tot el camí. Al final heu de fer una miqueta de carretera, però res, de seguida arribeu. Església romànica del segle XII. La tornada la fem pel mateix camí, tot i que també es pot tornar per la carretera de Gisclareny, amb poc trànsit. El pont de la vila de l'època medieval està situat sobre el riu Bastereny i allà donem per finalitzada la ruta de la Via del Nicolau i la nostra visita a Bagà. Som-hi, truites. Acabem el viatge, com sempre, boirant el poti, les aigües grises i tot. Hem vingut a Prats de Lluçanès, aquí vam estar fa temps. Hi ha una àrea, crec que es paga alguna cosa, no sé ben bé, però si es paga alguna cosa és poc. Però teniu darrere aquest mòdul, hi ha lavabos i dutxes. Superinteressant, sobretot per la gent que va amb vehicles més petits. I també hi ha llum, possibilitat de llum. Es paga alguna no sé quan, però no és gaire. I vinga, espero que us hagi agradat els vídeos o el vídeo, perquè encara a hores d'ara no sé si hauré fet un o més d'un. Però bé, espero que ens continueu acompanyant i fins a la propera aventura. Fins aviat. I ben aviat us presentarem la nostra ruta per la comarca del Priorat, a Tarragona, una comarca força desconeguda per a nosaltres, que ens ha sorprès moltíssim, amb un oli i uns vins espectaculars, paisatges que ens deixen bocabadat, pobles de postal i retrobaments familiars. No oblideu subscriure-us i activar la campaneta. Time to sit and watch the world go by, 'cause usually I'm racing forward so fast. I miss a lot of a life that's lived past. Now what a beautiful sight.